Bé, jo aquesta vegada aprovo a un músic experimental que es diu Edu Comelles, que forma part de tota una colla de joves artistes que finalment s'estan plantejant, jo crec que amb prou rigor, documentar la crisi. I aleshores, així com havíem vist molta fotografia d'espais abandonats, de zones industrials degradades, representant la crisi, en canvi no teníem un paisatge sonor de la crisi. I aleshores ell ja ha treballat amb altres projectes, viu a València, és de Tarragona, viu a València, i acaba de publicar un disc que es diu A Country Falling Apart, que intenta documentar el so de la crisi. I ha plantat el micròfon en espais industrials desèrtics, en escoles sense alumnes, en llocs, en un molí abandonat, en llocs que d'alguna forma poden proporcionar alguns dels sons de la crisi. I insisteixo que crec que hi ha diversa gent en aquests moments treballant en aquest àmbit i que em sembla que era necessari que des de les arts, amb més capacitat expressiva, s'abordés també què passa amb aquesta crisi.